Hola, bon dia, benvinguts a tots. Tot seguit donarem per la nostra primera emissió de Telefira 86, la qual intentarà que vostès, els nostres televidents, puguin disfrutar d'una bona programació. Amb això volem demostrar que Andorra també es mereix una televisió. Intentarem fer-ho el millor possible, ja sabem que és la nostra primera experimentació. Durant aquests 3 dies que estarem amb vostès podran veure des de pel·lícules a programes d'entreteniment, sense oblidar la informació més puntual, tant d'Andorra com de la Fira. I concretament, aquest matí podran veure amb el següent ordre: primer, Andorra, Andorra, un informatiu sobre Andorra amb notícies i reportatges. Més tard, Avui Fira, amb les novetats d'Andorra, detalls, inauguracions i les primeres impressions de la Fira 86. Bé, i després del nostre recull, podreu veure la pel·lícula L'Estanque Dorado, protagonitzada per Katharine Hepburn, Henry Fonda i Jane Fonda, la guanyadora dels 3 Oscars per al millor guió, la millor actriu i el millor actor.